la A t'agafe de la mà. Si dic la E, jo ric no sé per què. Si dic la I, jo vote just així. Si dic la O, volem com un falcó. Si dic la U, me abraces fort a tu. Hola, soc Daniel, de primer C. Vaig a llegir poema El sol i la lluna, de Dani Miquel. Qui em compra una barraca barata? Que la tinc vora mar per a pescar. Té un arbre amb una pruna, tant que m'agrada la lluna. Hola, em diuen Adrián, de segon B, i vaig a llegir els primers poemes de Fina Xirvés. Camine com un gegant, alces cames, braços, mans. Camine com un nanet, molt i molt ajupidet. Camine com un soldat, marque fort, 1, 2, el pas. Camine igual que un carranc, marxa enrere els fuig davant. Hola, em dic Sarai. Voy a llegir un poema, El sol i la lluna, de Dani Miquel. Hola, pirats, com esteu? Enamorat? Ja sí, em veu? Quina sort, quina fortuna, tant que m'agrada la lluna. Hola, em diuen Paula. Em vaig a llegir poema El sol i la lluna, de Dani Miquel. Demà menjarem paella, quina meravella, amb llenya de taronger, quin plaer. A les postres, un bunyol, tant que m'agrada el sol. Hola, em diuen Hugo, de tercer B, i vaig a llegir Oda als peus i altres poemes, de Marc Granell. La A és una casa, una muntanya quan l'escriu salta, i quan s'abaixa un caragol que va deixant per allà on passa un reguerol de tinta i bava sense esperar que faça sol. Em dic Sara i soc de tercera i vaig a llegir La vida que creix, de Marc Granell. Platja, immòbil el sol, la mar immòbil. Cau la vesprada sobre l'arena muda. Hi ha cossos que juguen rialles d'ivori. Algú passeja per vol, l'horitzó humit. Te'n vols molt lluny i tanmateix gaudeixes el lloc que ocupes dins aquella mirada. Hola, em diuen Camila i soc de tercera. Vas a llegir el llibre La vida que creix. A la tardor, el cor és una pedra que canta i respira, un racó de mar que recorda, un fill de cel que somnia, una fulla que cau a la tardor callada, sola. Hola, em diuen Yara, de quart A. Vaig a llegir La Maria no té por, de Francesc Xivert i Dani Miquel. Maria passa un parell de setmanes amb la nena Carme. Els seus pares estan de viatge. L'àvia viu en una casa alta i estreta al barri més antic de la ciutat.
Quan Maria arriba, li ensenya l'habitació on dormirà. Una habitació al final de l'escala amb una finestra des d'on es veuen carrers, teulades i muntanyes. Ja és tard, Chita, a dormir. Si són les 10, no tinc ganes. Hola, em diuen Júlia, de quart B. Es vaig a llegir La Maria no té por, de Francesc Giarbert i Dani Miquel. L'àvia es queda mirant-la i li diu en veu baixa i misteriosa: dormiràs a l'habitació de ta mare. Està encantada. Si no t'adorms abans de sentir les 12 campanades, et visitaran les espantacriatures. Maria obrí els ulls com a meló. Quins són les espantacriatures? Els monstres que fan por als xiquets, que es porten malament. La iaia Carmen se'n va i le deixa sola. El llum apagat. Maria colgada al llit, només trau el dit i els ulls. La lluna a la finestra, les ombres jugant per l'habitació. En el sol, el campanar toca les 12. Dong, dong, dong. Sent passos per l'escala i obre un puja. I cada replà canta un vers d'una cançó. Hola, sóc Raül, de 5è B, i us vaig a contar un fragment del llibre Canvi climàtic, de Yayo Herrero López, María González Reyes, Berta Paramo Pino. Abelles. Les abelles tenen un paper essencial en els ecosistemes. Les abelles són pol·linitzadores. Sense aquest procés, moltes plantes no podrien reproduir-se. La població ha minvat en els darrers anys i això suposa un risc, perquè 71 dels 100 cultius que proporcionen el 90% de l'alimentació mundial depenen de la pol·linització de les abelles. Me'n diu Safa. Vaig llegir Oda dels peus i altres poemes. La pluja. Quan plou, plou per a tots, per al gat i per al gos, per a la pedra i la flor, per a Feliç i al ploro. Quan plou, plou per a tots, per si al gat no li agrada, que ploroga fascina al gos. I si a la pedra li esbala, el pa i el mel per al flor, per a Feliç cançó d'alba i per a Trist amare del plor. Em diuen Richard i es vaig a llegir contes de bona nit per a nenes rebelles, d'Helena Favilli i de Francesca Cavallo. Jessica Watson, marinera. Hi havia una vegada una nena que es deia Jessica, a qui li feia por l'aigua. Un matí d'estiu, la Jessica jugava amb la seva germana i els seus cosins, a la piscina. En un cert moment, els altres nens es van arreglar a la vora i es van preparar per a saltar agafats de la mà. Hola, soc Rocío de 5è A i vaig a llegir un fragment del llibre Contes de bona nit per a nenes rebels de Helena Favilli i Francesca Cavallo, de Ada Lovelace, matemàtica. Hi havia una vegada una nena que es deia Ada, que li agradava les matemàtiques. També li agradava la idea de volar. Va estudiar els ocells per treballar l'equilibri perfecte entre la llargada de les ales i el pes del cos. Va provar materials i dissenys diferents. No li va aconseguir planar com l'ocell, però sí que va escriure un llibre preciós ple de dibuixos, titulat Flioligi, on va documentar tots els seus descobriments. Una nit, l'Ada va anar a un ball. Allà va conèixer un matemàtic vell i rondinaire, que es deia Charles Babbage. L'Ada era una gran matemàtica i de seguida es va fer amics. En Charles va convidar l'Ada a veure una màquina que ell havia inventat. L'anomenava mot diferencial. Podia sumar i restar números automàticament. No ho havia fet mai ningú. Fora del camí, pujant per a la muntanya, he trobat un caragol assegut en una canya. Xip, xap, xip, xip, xap, xip.
la pluja en la finestra. Xap, xip, xap. Feia la tempesta. Les fulles seques fan cric-crac quan el vent de la tardor les fa volar. La araña fa el fil i filant la aranya se va menjant. Quan acaba de ploure, l'arc de Sant Martí, tot ple de colors, il·lumina el camí. Una papallona molt presumida volava i volava sense parar perquè buscava i somiava veure la mar. Al peu de les muntanyes hi ha un vall, la vall d'un riu. Al riu neda un peix amb una aleta només i l'altra que ha fet. Les oles de la mar banyades de roques perquè el vent s'enfada i espanta totes. El ninot de neu té mola de fred, li fa mal la gola. On està el barret? Quan arriba l'hivern, els arbres nous diuen tremolant: quin fred, quin fred! Tinc a casa meua un xicotet conill que es menja tota l'herba i no li agrada el pernil. Marxant per la muntanya, collirem camila, fenoll i timó per donar-li un remillet al sol. Una gata blanca i negra, sempre molt atenta i arreglada totes les nits, dorm damunt la teulada. A l'hora fresca d'un gran pi m'assec a descansar i somiem mig adormida amb peixos de colors i bancs de corall. La castanya de castanyet i la cirera de cirerer. Van i venen les orones tot el dia sense parar, volen, canten, ballen, busquen el menjar i sempre al seu niu tornen per donar a les cries el berenar. La lluna s'ha fet un collar amb les estrelles del cel i el sol li diu, molt content, ja amb els núvols em faré un anell. Creuen el camí les formigues en filereta, buscant per tots els racons menjar i palletes per fer-se la caseta. El senyor Corcó és molt llest, menja fusta i ens deixa sense res. A la meua butxaca duc una cirera que crida tot el temps: benvinguda la primavera. Al camp tinc un garrofer. El garrofer té una barranca. A la barranca hi ha un niu on un ocell diu piu-piu. L'abella ens dona llana, les abelles la mel de la canya, trac el sucre i del sucre el caramel.